Benvinguts a l'AFA dels Tres Turons. Us vull explicar una mica el que fem i col·laborem amb l'equip docent per al bon funcionament de l'institut i per preservar la qualitat de l'ensenyament. Penseu que som el primer enllaç entre vosaltres, les famílies, i el professorat i la direcció. Sapigueu que tenim representació en el Consell Escolar. També tenim ajudes amb recursos humans i econòmics perquè els esdeveniments que completen la tasca educativa dels professors, de tot el professorat, professors, professores, col·laboren serveis com la biblioteca del centre i amb la creació de la biblioteca d'aula perquè tingueu que comprar menys llibres. Sapigueu que la quota de l'associació d'AFA és una per família i curs acadèmic. Que sapigueu que aquest any hem comprat 15 Chromebooks i durant el confinament vam cedir als alumnes, sense recursos, 15 d'aquests i al centre nostre també 15 més. Hem comprat 168 armariets i els hem col·locat dins de les classes per totes les aules per complir totes les mesures del Covid. Aquí teniu una mostra una mica dels armariets i que sapigueu que també tenim disposat la nostra biblioteca, ara no està activa per aquestes circumstàncies. Fem xerrades de diverses temàtiques dins i fora del centre, adreçades a vosaltres, les famílies i els alumnes, per millorar en tots els aspectes. I també coordinem, conjuntament amb la direcció del centre, el projecte de reutilització de llibres de text amb e-ink, perquè els llibres siguin reutilitzats. Quan es fan esports, nosaltres també hi som i sempre col·laborem i ajudem en les jornades esportives i diverses activitats que es fan durant l'any. També col·laboren la Penya Panemi i el Club de Vòlei Arenys. En els menjadors estem, en les festes, en els serveis, tenim també en Berto, no? I també teniu a la web de l'AFA altres coses que es fan. Sempre volem col·laborar i ajudem en les portes obertes i a la festa de fi de curs, econòmicament també en totes aquestes coses. Necessitem membres com vosaltres, que vingueu a ajudar-nos, que tenim molts projectes i moltes coses que s'han de fer. Necessitem pares i mares per millorar el nostre present i el nostre futur dels nostres fills a l'institut. Inscriu-te. Ens presentem, disculpeu, al final som nosaltres i ens podeu adreçar i trobar aquí. Moltes gràcies per tot.